Montmeló calcula que abans d'acabar l'any ja hauran començat les obres de remodelació de la plaça Gran. L'Ajuntament ja ha licitat la redacció del projecte bàsic, un projecte que haurà de donar resposta a les propostes que la ciutadania ha expressat en el procés participatiu, que ha de delimitar-ne els usos i també la forma. Fa 2 mesos i mig d'aquestes imatges. Es tracta del procés participatiu que va engegar l'Ajuntament de Montmeló per recollir les propostes de la ciutadania per a la nova plaça Gran. D'entre aquestes propostes destaca la voluntat dels veïns de tenir espais infantils delimitats, una zona de jocs amb terra de goma i que la plaça tingui continuïtat amb el carrer Vic. És a dir, sense el mur que la separa actualment. Són algunes de les propostes que hauran de recollir els projectes que presentin els gabinets d'arquitectes interessats a remodelar aquest espai del poble. L'equip que ha de redactar la proposta de remodelació de la plaça Gran el que ha rebut és l'informe amb les conclusions, amb el resum de les propostes fetes per la ciutadania i, per tant, les propostes que esperem rebre de la gent que es presenti han de tenir en compte, evidentment, el que la gent va dir en el taller de participació respecte dels usos, respecte de la distribució, respecte de quin tipus de plaça s'imaginen en el futur. La redacció del projecte té un cost de més de 30.000 euros i té una durada prevista de 3 mesos. Segons els càlculs del consistori, entre l'adjudicació final del procés i la seva redacció, fins a finals d'any no començaran els treballs per remodelar l'espai. L'objectiu és que les obres coincideixin amb la integració de la segona fase del soterrament. Crec que és molt important. Estem parlant d'un espai cèntric del municipi. Hi ha la plaça de la Vila i just al costat està la plaça Gran, que configura una mica el nucli neuràlgic del municipi juntament amb la Llosa. Un cop estigui urbanitzada la segona fase del soterrament i amb la remodelació de la plaça Gran, crec que haurem renovat completament el centre de Montmeló. Serà un centre de Montmeló tot nou. El pressupost que l'Ajuntament destinarà a la remodelació de la plaça Gran rondarà el $500.000 d'euros. En total, al procés participatiu hi van participar prop de 150 persones.